Bona tarda a totes i a tots. Esperem que aquesta pausa per dinar hagi anat bé. Agrair una altra vegada la confiança de la Paeria de Cervera i del racó jove per a convidar-nos al personal de la Coordinació Territorial de Joventut. Sento que em torneu a veure a mi perquè teòricament havia de venir una companya, però ha estat impossible per un tema un petit accident, i per això aquesta tarda hi tornem a estar aquí. Qui m'acompanya en aquesta taula sense taula, que m'ha agradat dir-ho al matí, amb aquesta conversa que tindrem entre nosaltres i vosaltres, doncs m'acompanya aquí a la meva dreta l'Adam Majó Garriga, que és el director general per la promoció i defensa dels drets humans. Tinc aquí la fitxa de l'organigrama, que està vinculat al Departament d'Igualtats i Feminismes. De l'Adam Majó m'agradaria destacar una part més institucional o potser una part més relacionada amb la teva feina, que és, per exemple, què fa aquesta direcció general. Una de les accions que per mi ha destacat és que heu alertat davant de l'ONU sobre la vulneració de drets, d'acord? Vau presentar al gener de 2020 uns informes que assenyalen la necessitat de modificar el Codi Penal per protegir el dret de protesta i alerten que l'impacte que suposa l'actuació del Tribunal de Comptes contra la llibertat d'expressió, de participació política i la garantia de tutela judicial efectiva. He trobat que aquesta acció, entre moltes d'altres que es fan des de la Direcció General, tenia molt a veure amb el tema d'avui, perquè estem parlant de drets fonamentals i de drets tan fonamentals com el de la participació política. Més a nivell personal, l'Adam Majó també ha escrit un llibre editat per Pagès Editors, que es diu Set de Mal, que el té el Ferran, que el pot mostrar. Un llibre que ara comentàvem aquí, que s'havia de presentar tot just març-abril de 2020. És com jugar a la loteria i que et toqui el premi gros de res, no et toqui ni la pedrea. Què parla aquest llibre? Aquest llibre parla de si avui dia podem parlar de feixisme. I deixaré que expliquis tu, perquè aquí tinc com la ressenya, però m'agradaria que ens parlessis, si et sembla bé, d'això que comentes, de l'extraordinària habilitat del feixisme per a adaptar-se a cada context social i com, parlant del tema que començàvem avui al matí, de l'assassinat de Guillem Agulló, és si en aquests, des del 93 fins ara, aquest feixisme ha anat adoptant noves cares o realment és la mateixa cara, però l'estem veient des de diferents sectors. També em connecte amb unes reflexions que ha fet el Joan aquest matí sobre les tres potes que té el feixisme, que eren l'econòmic, tot aquest poder més repressiu, militar, judicial, policial, i tot el que seria el món de les idees. Doncs també relacionar... M'ha vingut molt al cap la ressenya del teu llibre quan el Joan ens ha parlat d'aquestes tres potes. I aquí a la meva esquerra tinc el Marià Llop Brugada, si no me'n recordava el seu nom, perdona, que és vicepresident del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya. És representant del Consell Local de la Joventut de Figueres. A part d'aquesta vessant de militància associativa, també és actor i director de teatre, cosa que em connecta molt, també perquè també és una de les meves grans passions i crec que avui estem en un gran teatre i sempre és especial ficar-se en un escenari davant del públic, tot el públic és respectable. Del Consell Nacional de la Joventut i amb el Marià voldríem parlar del manifest que es va fer, un manifest que es titula La resposta de l'associacionisme juvenil envers l'extrema dreta, que és del 19 de juny d'aquest any mateix i que, entre altres coses, ara no us el vull destripar perquè si no el Marià
el Maria em podrà dir, home, ara m'has fet spoiler, parla de quins són els pilars que ha de tenir l'associacionisme juvenil i diu que és la defensa de la veritat, que la veritat és un concepte que, llegint la informació d'uns i altres, crec que és un concepte clau de com expliquem la veritat i com l'extrema dreta juga a transformar aquesta veritat. El segon pilar és el reconeixement dels drets humans i el tercer, el reconeixement dels valors democràtics. Sense més, si us sembla bé, podries començar tu, Maria? De fet, aquest posicionament, que tampoc no sabíem si dir-li manifest, posicionament, resolució, vull dir, en el Consell tenim diferents eines i aquí no ens vam acabar mai de posar d'acord i finalment es va aprovar com a posicionament. El que volia ser era com la resposta de l'associacionisme juvenil envers l'extrema dreta. Va ser el que, a part del contingut final d'aquest posicionament, el que va ser més interessant va ser com el procés que ens va portar fins a aquest posicionament, perquè actualment potser estem d'acord que hi ha un auge de l'extrema dreta o almenys hi ha un auge de la visibilització d'aquesta extrema dreta, perquè potser hi ha sigut sempre però ha estat amagada durant un temps i ara ens sentim a parlar més. El que va ser interessant d'aquest procés és els debats interns que es van tenir per arribar a aquestes conclusions. I a més va ser un moment molt bonic perquè al Consell hi ha entitats molt diferents. Tenim les entitats polítiques, les joventuts dels partits polítics, però també tenim les entitats sindicals, que potser podríem dir que són aquests que reivindiquen més, que són més lluitadors a nivell polític, però també tenim els CAUs i els esplais, i tenim les entitats socials i culturals i els Consells Locals de Joventut. I aquest grup de treball, obert a totes les entitats, va cridar a tots els àmbits del Consell, que això poques vegades ens passa, no? Convoquem un grup de treball per parlar sobre mobilitat i ens ve les entitats educatives i les sindicals. I aquest va ser un grup de treball molt enriquidor per això, perquè teníem els representants dels CAUs al costat de joventuts polítiques intentant posar-se d'acord sobre un mateix tema que al final ens unia. I això em fa recordar molt que això és els inicis del Consell Nacional. Les bases del Consell Nacional van ser precisament la lluita antifranquista clandestina de la joventut, que en la, per mi, mal anomenada transició democràtica, estaven amagats i gràcies a això després es van unir i van ser les bases del Consell Nacional en molts aspectes. I això, si busqueu a Wikipedia, surt la taula de joves i les forces polítiques juvenils de Catalunya, que van fer aquest primer Congrés Català de la Joventut, que van ser les bases del Consell. Per tant, d'alguna manera, ens reafirmem i amb aquest posicionament l'associacionisme juvenil català porta intrínsec la defensa dels drets democràtics i dels drets humans. I, per tant, això és una cosa que hem hagut de recordar-nos i hem hagut de defensar que l'associacionisme juvenil català sempre vetllarà per als drets democràtics. Això així com una mica petita introducció i després ja entrarem una miqueta més, suposo. Molt bé. Doncs, si et sembla, Adam, passem a la teva intervenció. Perdó? Parlant puc treure la mascareta? Suposo que sí. Sí, no? És prou espai aquí, jo crec. Bé, d'entrada, gràcies, òbviament, per haver-me convidat i per deixar-me parlar sobre un tema que m'apassiona en el sentit, diguem, intel·lectual de la paraula, però també en el sentit moral. I jo sempre, abans de parlar de feixisme, sempre m'agradaria intentar anar a la base i preguntar-nos de què estem parlant quan parlem de feixisme, perquè és una paraula que s'utilitza amb molta lleugeresa i com totes les coses que s'utilitzen amb lleugeresa, sovint se'n distorsiona el sentit o fins i tot perdem de vista exactament de què estem parlant. I en aquest sentit, jo sí que m'agrada fer com un cert repàs històric o com a mínim un repàs de les diferents visions que hi ha sobre el concepte del feixisme. N'hi ha una, que potser és la que promou el liberalisme positivista,
que ve a dir el feixisme és una cosa que va passar als anys 30, que té uns uniformes, una determinada estètica, un determinat llenguatge, que està vinculada a Franco, Mussolini i Hitler, i que qualsevol cosa que s'escapi d'aquell esquema, que no compleixi les característiques estrictes d'aquells moviments, és a dir, un moviment paramilitar, amb uns líders molt forts, amb una determinada ideologia molt tancada i molt definida, qualsevol cosa que s'escapi d'aquí ja no és feixisme. Aquesta visió, en el fons, convé precisament al liberalisme positivista i, en el fons, als defensors de l'actual model de societat, perquè ve a dir la democràcia i el lliure mercat funcionen, allò que va passar als anys 30 va ser un accident, va ser com una malaltia, vam tenir una malaltia, la vam curar i per sort ja està. Però va ser un accident, no tenia per què passar i de fet no ha de passar mai més. Després hi ha la visió absolutament oposada a aquest punt de vista, que és el del marxisme més ortodox, que ve a dir, de fet, el feixisme no existeix, el que existeix és el capitalisme. L'únic que el capitalisme, en situacions extremes, quan veu perillar el control dels mitjans de producció, el control del capital, el capitalisme opta per renunciar a la democràcia i per aplicar la línia dura, tant des de l'Estat, quan el feixisme pren el poder i esdevé govern, com a força de xoc contra l'esquerra. El feixisme també serveix contra l'esquerra o contra l'independentisme, per exemple. I el feixisme també serveix per combatre aquells moviments que volen transformacions socials en una línia progressista. Per tant, des d'aquest punt de vista de l'ortodòxia marxista, per entendre'ns, el feixisme com a tal tindria poca importància. L'important és el capitalisme, i allò que cal combatre és el capitalisme. El feixisme només seria una forma més del capitalisme. I llavors hi ha una tercera visió, que és la que a mi em convenç més, que és cert que el capitalisme ha utilitzat, o el capital ha utilitzat el feixisme en un moment donat. És evident que qui va finançar Hitler, qui va finançar Franco, qui va finançar Mussolini, és evident que darrere hi havia el gran capital que li interessava, qui financia Vox també, són gent, sectors de molts diners, per tant, hi ha una relació entre capitalisme i feixisme, però el feixisme és alguna cosa més. El feixisme és un corrent, una visió del món que a mi a vegades penso que, de fet, és la visió del món més lògica. No em malinterpreteu. És a dir, que en el fons el que té mèrit és no ser feixista. I intentaré explicar-me. És a dir, el feixisme connecta amb un fals sentit comú que ve a dir, aviam, tot això d'estimar-nos els uns als altres, que tots som iguals, de la justícia, la llibertat, la democràcia, és molt bonic, però és impossible, perquè les persones som animals en el fons i aquí la llei del més fort sempre prevaldrà. I sempre hi haurà uns per sobre dels altres. I sempre al final les coses es acabaran decidint per la llei del més fort i per la violència. I per tant el feixisme ve a dir, com que això és així, sempre ha estat així i sempre serà així, el que hem de fer és institucionalitzar-ho, acceptar-ho. Diu, guaita, la societat no som iguals. Hi ha uns que estan a sobre i uns que estan a sota, per raó de color de la pell, per raó d'origen ètnic, per raó de gènere, per raó del que sigui. Inclús n'hi ha uns que no estan ni a sobre ni a sota, han de desaparèixer perquè fan nosa. I la natura funciona així, no? A la natura el peix gros es menja el petit, l'espècie que no pot sobreviure desapareix, etc. Que la natura és així, doncs la humanitat també ha de ser així. Organitzat, perquè per això som éssers amb capacitat de pensar, i per tant el que hem de fer és organitzar-ho això, a la humana manera, però organitzar això, no pretendre acabar amb això. I aquest fals sentit comú, malauradament, no és tan estrany. És a dir, qui no ha pensat algun dia, què coi, aquí, mira, si jo soc més fort i l'altre que es foti. Qui no ha tingut alguna vegada aquesta mena de manera de pensar? O qui no ho ha sentit, d'altres, no? Mira, si al seu país es moren de gana, que es fotin, tu, a mi que m'expliquen, no?
això ho hem sentit. I si les dones doncs, volen tota la vida en parit i han d'estar a casa, doncs mira, és el que hi ha, tu, que s'espavilin, que es fotin. Aquest tipus de manera de pensar no és tan estrany. De fet, tots tenim la tendència a vegades a pensar d'això, no? I sobretot quan tenim la tendència a pensar en això? Quan el progrés, quan la possibilitat d'avançar en aquestes idees de progrés, d'igualtat i llibertat, bàsicament, de la egal liberté que diuen, quan aquestes idees es desdibuixen, no les veiem clares, no ho veiem possible, i quan perdem l'esperança en un món millor, en un món més just, en un món més lliure, fem un retrocés i diem, com que la humanitat segurament no la podem arreglar, doncs jo m'arreglo jo i els meus. I els meus poden ser els que parlen com jo, els que tenen la pell com jo, els que tenen el mateix que jo entre les cames, els que els agraden, el que sigui. Els com jo pot ser divers i cada moviment feixista toca la tecla que li convé. Però en el fons aquest raonament de pensar en el fons la humanitat sempre serà un desastre, sempre hi haurà uns per sobre d'uns altres, sempre ens estarem fent mal els uns als altres, per tant, jo el que he de fer és defensar els meus, i si ho he de fer amb la força, que al capdavall és l'únic llenguatge internacional i és l'únic llenguatge que tothom entén, doncs val més que utilitzi jo la força que no pas que utilitzin els altres contra mi. Per tant, el feixisme bàsicament és la desesperança, és perdre la fe en l'ésser humà i en la societat i en la família humana i refugiar-se en la jerarquia, en la llei del més fort i en el grup i en els meus, que segurament hi haurà uns per sobre, aquests no em queda altre remei que acceptar-los, però els que estan a sota que es fotin, perquè jo estic aquí dalt i no penso baixar d'aquí dalt. Jo i els meus no pensem baixar d'aquí dalt, no? I per tant, com que el feixisme bàsicament és la desesperança, bàsicament és creure això, que hi ha una jerarquia i que cadascú ha d'espavilar-se amb els seus, el feixisme és compatible amb la cultura, és compatible amb haver llegit molt, és compatible amb ser una bona persona amb els teus. Tu pots considerar que no sé qui no es mereixen res i se'ls ha de fer fora o el que sigui, o se'ls ha de matar fins i tot, però en canvi amb els teus pots ser una persona solidària, amistosa i entre cometes, bona persona. És a dir, no en pensem que els feixistes són monstres per si mateixos, no ho són ni ho han sigut mai. Allò típic dels camps de concentració, hi ha fotos jugant amb els seus nens i estimant-se els seus nens igual que se'ls estima tothom. Per tant, s'ha de desmonstralitzar el feixisme o els feixistes, se'ls ha de tractar com a persones. I en aquest sentit, jo sempre faig un paral·lelisme, i ja acabaré amb això. A vegades, des de l'antifeixisme, tendim a pintar els feixistes o els que nosaltres considerem que són feixistes com si fossin zombis, com si fossin monstres. I no ho són en absolut. Mira, els zombis tenen 3 característiques fonamentals. La primera, el zombi no és culpable. Ell no volia ser zombi. Algú el va mossegar i s'ha fet zombi, però ell no és responsable, no en té la culpa d'allò que fa. En segon lloc, el zombi és on-off. És a dir, o ets zombi o no ets zombi. No pot ser una mica zombi o bastant zombi. És on-off. I en segon lloc, i en tercer lloc, un zombi és irreversible. Un cop ets zombi, un cop t'han mossegat, ja no pots tornar a ser persona. Com a mínim, a la majoria de pel·lícules ja no pots fer el camí enrere. En canvi, en els feixistes és exactament al revés. És a dir, els feixistes són perfectament responsables d'allò que diuen i allò que fan. I els hem de tractar com a tals, com a persones responsables i com a persones adultes i com a persones també a les que podem apel·lar al seu sentit comú positiu, al sentit comú moralment acceptable, als que podem apel·lar a la raó, amb els que podem discutir i amb els que podem aspirar a convèncer fins i tot. Els feixistes, a més, poden ser-ho només una mica. És a dir, hi ha gent, per exemple, que poden ser perfectament dones, que poden tenir plantejaments
perfectament feministes, no diré que siguin feministes perquè el feminisme té a veure amb els drets humans, però poden defensar plantejaments perfectament feministes i en canvi ser uns xenòfobs absoluts, o persones que poden estar realment preocupades pel medi ambient i pel canvi climàtic, per exemple, i en canvi tenir altres plantejaments clarament feixistes, o persones que poden ser fins i tot sindicalistes que poden treballar pels drets dels seus companys i, en canvi, amb altres punts de vista ser uns perfectes feixistes. És a dir, el feixisme té graus, també, i com que té graus, hem de també tractar-lo amb graus, i no podem tractar de la mateixa manera un psicòpata que amb un bat de béisbol es dedica a picar la gent pel carrer que una persona que vota Vox. No els hem de tractar igual perquè no són el mateix. I, per últim, el feixisme és reversible, per sort. És a dir, hi ha gent que en un moment donat arriba a unes conclusions i després, amb el temps, i perquè algú altre potser l'ha ajudat, o simplement perquè ell ha fet aquesta evolució, amb el temps deixa de simpatitzar i de creure en determinats plantejaments. Per tant, els feixistes o les persones que se senten atretes pel feixisme o per l'extrema dreta són persones a les quals hem d'interpel·lar i a les quals hem de mirar de convèncer, sense, evidentment, permetre'ls que es passin ni un mil·límetre, òbviament. Però més enllà d'això, més enllà de combatre els fets que són ja agressions o que són discriminacions ja actives, més enllà d'això hem d'aspirar també a interpel·lar-los, a tractar-los, a parlar-hi i a portar-los cap al nostre bàndol. Doncs gràcies. Fruit de la teva intervenció em ve una reflexió que és el feixisme potser busca la simplicitat. O sigui, es critiquen molt, potser fins i tot des dels propis moviments d'esquerra, que com el discurs d'esquerres més s'atomitza i més no juga amb les dicotomies de... O sigui, perdó, m'expresso malament, perdoneu. Com més subcategories i subcorrents i noves tendències apareixen en l'esquerra, això fa que sigui fàcil o relativament fàcil dir que això és un calaix de sastre i que, per tant, el que cal és tornar a l'ordre i tornar a la dicotomia, bons, dolents, homes, dones, d'aquí, d'allà. També es juga en aquest joc d'anar a simplificar i criticant que l'esquerra ha perdut la proximitat del discurs perquè l'ha anat fent més complexa? No sé, és una pregunta complexa també, Sí, segurament que sí, però al final hem d'acceptar que la vida és complexa. Vull dir que aquí hi ha com que segur que és una de les eines de l'extrema dreta per desacreditar. Vull dir que al final una de les coses que estic molt d'acord que és que les persones, els feixistes, les persones d'extrema dreta no són aquell tonto que no sap res. Fa molts anys la Biblioteca de Catalunya tenia un eslògan que deia «Llegir ens fa més bones persones» i Hitler era una persona molt llegida. Vull dir que al final és una cosa que hem d'intentar treure, que al final tenen mecanismes, tenen estratègies i les coneixen. I per tant, segur que això és una de les eines. I per tant, el que hem de fer per combatre l'extrema dreta és desacreditar tot això i posar per sobre la veritat, treballar amb dades, treballar des de la perspectiva de drets humans, que a vegades potser ens n'oblidem, i no intentar reforçar el discurs. I en tot això va ser també un dels debats que va sortir en el grup de treball, perquè de fet tot plegat això va néixer que en el moment en què un partit d'extrema dreta va entrar en el Parlament de Catalunya en les darreres eleccions, nosaltres, com a Consell, vam veure que de cop i volta, com a Consell, com a secretaris, aniríem a la Comissió de Polítiques de Joventut i hauríem de compartir espai amb l'extrema dreta. Llavors aquí no sabíem què havíem de fer. No sabíem si havíem d'abandonar el Parlament, no sabíem si havíem de combatre el seu discurs, no sabíem si havíem de ningunejar, no?
ja ens veiem en la ponència que fem en la Comissió de Polítiques de Joventut, aquest partit preguntar-nos coses i nosaltres sense saber com actuar. No? I a partir d'aquí va ser com la necessitat de dir, ostres, ens hem de trobar un altre cop tot l'associacionisme i que ens posem d'acord en com s'ha de combatre l'extrema dreta. El primer debat que va haver-hi va ser posar-nos d'acord aquí com li havíem d'anomenar, no? Si havíem de combatre el feixisme, si havíem de combatre l'ultradreta, i finalment, després d'una petita formació, vam acordar que el que havíem de combatre era l'extrema dreta, perquè el que volem com a Consell, el que volem des de l'associacionisme és treballar per la garantia de drets de les persones, no? Que els nostres projectes estiguin adoptin la perspectiva, no? Des d'un enfocament de gènere i basat en els drets humans. Me n'he anat una mica de la pregunta que m'havies dit, no? Però en aquest sentit també me fa veure que, perquè jo estic aquí amb tot el privilegi de poder aquí fer sentir la meva veu, però jo no sóc ni experta en extrema dreta ni res. De fet, sempre poso l'exemple que jo fa 10 anys era el típic que deia que ni masclisme ni feminisme, i gràcies a l'associacionisme, d'haver estat en el món associatiu, m'he educat, he vist que anava molt equivocat i tot això que he après i que he pogut aplicar, no? I d'alguna manera tot aquest procés també m'ha servit per entendre, perquè jo era dels molt pacifista, no? Dels que potser no estava gens d'acord en segons quines lluites. Fins i tot deia, no, clar, hem de donar diàleg, s'ha de poder parlar, fins que jo de cop i volta, ja a través de l'associacionisme, a través de formar part de moviments democràtics i de formar part de la participació, me n'he adonat de moltes coses, de què és la lluita no violenta, de què és emfatitzar el discurs de l'extrema dreta. No? I en aquest sentit, això m'ha educat molt i per això poso molt en valor la tasca importantíssima de l'associacionisme juvenil català i la importància que tenen les institucions en fomentar l'associacionisme juvenil, que suposo que també més endavant ja hi insistiré. Sí, tindrem oportunitat de parlar de l'associacionisme juvenil. Adam, alguna reflexió sobre aquest tema de la simplificació en contra de la suposada complexitat? O l'extrema dreta juga a simplificar la realitat perquè la gent connecti amb el seu discurs d'una manera fàcil, no? Però no ens enganyem, això ho fa tothom. Tot el discurs polític tendeix a simplificar perquè al final la gent vol un missatge ràpid i de gent que tingui ganes de reflexionar i d'aprofundir tampoc n'hi ha tanta. I per tant, amb eleccions sobretot ho veiem, que el discurs es simplifica i de discursos demagogs en fa tothom, no? Ara, si m'acudeixen algun, no us dic per no assenyalar ningú, però és evident que tothom poc o molt n'ha fet. El que sí que juga molt bé l'extrema dreta, la dreta en general, però l'extrema dreta en particular, és enforgant les contradiccions de l'esquerra. Clar, com que l'esquerra el que proposa és una societat millor, més justa, més igualitària, totes aquelles mancances, contradiccions o aparents contradiccions morals les juga l'extrema dreta per dir, veieu, aquests us diuen que volen un món millor, però en realitat l'únic que volen és aprofitar-se ells i els quatre de sempre, omplir-se les butxaques, etc. És a dir, el que sí que fa molt bé l'extrema dreta, però també la dreta, també ho fa el PP, per entendre'ns, és furgant les contradiccions de l'esquerra, perquè sap, a més, que en el sentit invers no funciona igual. Perquè com que ells no prometen ni ells pretenen una societat molt millor, perquè ells parteixen de la base que la societat sempre serà injusta, que la societat sempre hi haurà uns més rics i uns més pobres, que la societat no tots podem ser iguals, ells ja, el discurs de fons ja és aquest, tant el de la dreta com el de l'extrema dreta. Per tant, quan a tu els assenyales i els dius, guaita, però és que vosaltres també us ompliu les butxaques i sou corruptes, en el fons venen a dir, sí, vale, ja ho cuidarem, però bueno, què us pensàveu, no? Què us pensàveu? Si vosaltres poguéssiu, faríeu el mateix que nosaltres, perquè aquest és el discurs de la dreta. El discurs de la dreta és que en el fons tothom ha de mirar per ell. I per tant, per això, i ara sí que dic el nom del PP, ho sento, però és que és tan clamorós, per això els casos de corrupció en el PP no fan tan mal,
perquè en el fons no trenquen el discurs de fons, que el discurs de fons és aquí tothom a omplir-se les butxaques com pugui, i si és legal millor, però si no et veuen, doncs no passa res. I per això, per exemple, Berlusconi, que és el cas paradoxal, seguia guanyant eleccions malgrat tots els escàndols de tota mena que l'envoltaven. Agafant aquesta idea de que tothom mira per amb ells mateixos, m'agradaria parlar-vos d'una publicació que es titula Manifiesto Antifascista y Animación Sociocultural, escrit per Candela Guerrero, Xavier Artal i Antonio Alcántara. L'Antonio Alcántara, tenim la sort que a Joventut és una persona, és un educador social i un activista que coneixem molt bé a Joventut. Entre altres coses, el que fan en aquest manifest és parlar de que hace falta buscar dinámicas que rompan el qué hay de lo mío para construir el qué hay de lo nuestro, i que l'extrema dreta està jugant en certs barris. Aquest migdia sortia a la taula de joves activistes que es parlava, i hi ha hagut un moment que s'ha parlat de que l'extrema dreta recull vots allà on semblava que no podia recollir-los, que era en barris més obrers, en barris més de classe treballadora, i que acabaven votant a un partit que potser defensava, que defensa coses que els van contra aquestes necessitats de la pròpia classe. I el que parla d'aquest manifest és que s'aprofita molt de l'atomització de la societat, de l'individualisme, i que costa molt tornar a construir aquests ponts i aquestes xarxes associatives, comunitàries, de desenvolupament comunitari. Marià, jo crec que si vols aquí et llanço el fil per parlar de la importància de l'associacionisme per anar construint comunitat i passar d'això, del que diu aquest manifest, del què hay de lo mío, per construir el què hay de lo nuestro. Sí, bàsicament el que és important aquí, què s'hauria de fer per trencar amb això, és educació en la participació. Per això també és una de les grans potes que tenim des del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, que defensem que les institucions i, per tant, l'administració pública ha de vetllar perquè hi hagi educació en la participació. Què vol dir? Bàsicament, educar en què vivim en societat, en què som corresponsables del nostre entorn, d'allà on vivim, i per tant hem de prendre partit de tot allò que fem, ser conscients de les nostres accions i de tot allò que podem fer. I evidentment l'associacionisme també és una forma de participació, i és la gran forma de participació que tenim aquí en el nostre país, Catalunya, i en aquest sentit, posar en valor el que ja hi ha des de l'associació. Evidentment, també podem fer associacions d'extrema dreta. L'associacionisme no va lligat a aquesta lluita, però sí que si defensem un associacionisme, si fomentem des de les institucions un associacionisme des dels valors democràtics, des d'unes accions en perspectiva de gènere i basada en els drets humans, serà una forma. I actualment, i aquí llanço el làtigo, cal que les institucions facin suport a l'associacionisme juvenil i el fomentin, que fa temps que l'associacionisme se sent com una mica abandonat per les institucions. En relació a això, vull dir, al final l'associacionisme és una eina en el que, més enllà del voluntariat, vull dir que també des del Consell defugim com aquesta idea del voluntariat, sinó que l'associacionisme fa que tu siguis responsable del teu entorn més directe i que, per tant, prenguis consciència. Encara, però, des de l'associacionisme, dic no sé quantes vegades la paraula associacionisme perquè és mi lema, però encara ens queda molt per fer. L'associacionisme català encara té molts patrons heteropatriarcals, si no, mireu-me a mi, i encara tenim molt per aprendre, encara ens hem de formar molt, per tant, cal que ens formem, canviem les nostres estructures, ens les replantegem, perquè això també és una manera d'aprendre individualment, i per tant individualment puc prendre partit de moltes coses, com també col·lectivament. I
I a poc es anirà desdibuixant aquesta cosa de l'individualisme, es anirà desdibuixant aquesta cosa de la llei del més fort i s'anirà dibuixant que vivim en un món global, que també això és molt important, perquè a vegades ens quedem com en l'ultralocal i les nostres accions també repercuteixen en tot el món. I això, que vivim en una comunitat i que tots som corresponsables de tot i que per tant hem de ser conscients i hem de prendre partit i hem d'anar cap a un progrés i a una igualtat de drets. M'ha quedat molt abstracte, però crec que té com molt... que al final és una cosa que ens hem d'aplicar dia a dia, tant des de forma individual com des de les nostres entitats. Sí, no, absolutament. És a dir, l'atomització és un caldo de cultiu pel feixisme. De fet, jo crec que si hi ha hagut un cert auge de l'extrema dreta els últims 10 anys, que també s'ha de dir que és un auge que s'ha frenat i que per sort jo crec que no anirà més, però en tot cas és evident que hi ha hagut un auge a tota Europa i a altres llocs també, perquè el fenomen Trump té molt a veure amb això, de l'extrema dreta dels últims anys. Jo crec que bàsicament es deu a diversos factors, però hi ha dos que són per mi especialment importants. Un té a veure amb la ideologia neoliberal, és a dir, tot aquest discurs del just do it, del no hi ha límit, el no limits, tot aquest discurs que hi ha a la publicitat, però que també hi ha en el món de l'esport, que ve a dir tu pots aconseguir tot allò que tu vulguis, que té un revers, és a dir, si no ho aconsegueixes és culpa teva, i que només depens de tu i que per tant tu et poses els teus límits i aquests límits per tant han de ser el més ambiciosos possibles. Tot aquest discurs que és clarament individualista i que en determinades situacions té sentit, en el món de l'esport o fins i tot quan algú està enfonsat també l'has d'animar i has de dir, home, no et posis límits tu mateix, anima't, no? Però això quan es converteix en una ideologia col·lectiva, la ideologia del cadascú que miri per ell i que tiri tant com pugui, això ens porta, efectivament, a l'atomització, a l'individualisme i a la destrucció de l'esperit associacionista, que és exactament el contrari d'això, òbviament. Com que, a més això ha coincidit també amb unes transformacions socials en què s'ha primat també el privat i el consum a la sociabilitat i a l'associacionisme, que era una cosa molt important a mitjans del segle XX, especialment a Catalunya, però a tota Europa. Quan això s'ha produït, al final la gent s'ha atomitzat, és a dir, cadascú està a casa seva i es relaciona amb la resta de la societat a través de què? Doncs de la televisió i de les xarxes socials. És a dir, Berlusconi i Trump són fruit, bàsicament, del monopoli que tenien de determinats canals de televisió que arribaven a tothom. Gent que l'única referència col·lectiva que tenien era la que els arribava per la pantalla i ara la que t'arriba pel mòbil. I per tant, en aquest sentit, és evident que l'associacionisme és la millor vacuna contra l'extrema dreta. Bàsicament perquè l'associacionisme el que fa és que tu t'adonis que els teus problemes no són els teus problemes, no són estranys, no són els teus problemes individuals i personals, sinó que la majoria dels teus problemes són compartits amb la resta de la gent i, per tant, les solucions també. I, per tant, l'associacionisme canvia el xip de la gent i fa que la gent entengui que unint-se entre persones que tenen les mateixes característiques podem aconseguir coses. I en aquest sentit, no sé què més anava a dir, però en tot cas és evident, l'associacionisme és una vacuna contra el feixisme. De fet, els feixismes a tot arreu, quan han aconseguit el poder, el primer que han fet és destruir el teixit associatiu i substituir-lo. Abans el substituïen pel seu, ara jo crec que no ho farien ja, perquè ara ja tenen mètodes de control de la societat, de la població, sense necessitat de muntar joventuts hitlerianes i no sé quantes coses. Ara ja a través de les xarxes ho podrien fer. Però en el seu moment, en els feixismes clàssics, van destruir tot el teixit associatiu i van substituir-lo pel seu propi. En aquest sentit, també és cert, i tornant a la pregunta d'abans, que en el moment que l'esquerra deixa de tenir aquest teixit associatiu, deixa de tenir casals, deixa de tenir sindicats
com alguna cosa més que una gestoria on et soluciona un problema, un sindicat era alguna cosa més, un cop els partits ja no tenen militants, o els militants pràcticament ja no participen, un cop ja no hi ha entitats vives que estiguin en el món de l'esquerra, encara que no siguin explícitament d'una ideologia, però que estan en un món. Un cop tot això es debilita per la societat de consum i per l'evolució i per raons diverses, també l'esquerra es debilita. Perquè l'esquerra, quan l'únic que pot oferir és l'acció de govern, que sempre és limitada, contradictòria i dèbil, quan només pot oferir això, li posa amb safat a l'extrema dreta per dir, guaita aquests, deien molt i mira ara quan manen, foten el mateix que els altres, perquè en el fons venien a omplir-se les butxaques i a col·locar els seus amiguets. Molt d'acord amb tot el que ha dit, però hi ha com una cosa que ha dit, que així també a mi em serveix per explicar altres coses, que a l'inici dius que has comentat que sembla ser que hi ha com una aturada. Jo almenys no tinc aquesta sensació, suposo perquè tinc pocs anys i he viscut, els anys que he viscut, he vist que s'ha anat cap a una regressió de drets i estic cagat per d'aquí 2 anys a les municipals què passarà amb l'extrema dreta. I bàsicament perquè ja les tenim en les institucions i això va ser perquè en el seu moment els mitjans van estar a dins dels mitjans de comunicació. I aquí és on jo demano com la força, la valentia dels partits polítics que no s'esperin a les eleccions per combatre i demanar que l'extrema dreta hi sigui, sinó que comencin a treballar ja, perquè ja vamos tarde, i que, a part, els mitjans de comunicació públics i privats també, el paper que en tenen, que al final una de les coses que tenim en aquest posicionament és com hem d'actuar enfront a diverses coses i llancem molt la pilota a les institucions que no es permetin debats, que no es permetin espais, llancem la pilota en els mitjans de comunicació que contradiguin el discurs, que facin la tasca de periodisme real i que no es faci una tasca d'emfatitzar a l'extrema dreta. Perquè bàsicament jo estic molt cagat per les properes eleccions que puguin venir, perquè és al final posar aquestes persones en les estructures de poder, que ja hi ha molt a trencar en les estructures de poder com perquè encara ens sigui més complicat. I a part, una de les terceres potes és quin paper teníem en l'associacionisme enfront a actes d'extrema dreta i al final jo crec que es resumeix en que el titular no sigui la mentida, no sigui aquest partit ha dit això, l'extrema dreta, sinó que el titular sigui la veritat i que el propi titular de la veritat sigui el que contradigui les mentides i al final treballar amb dades i tot plegat. És com per agafar aquest fil del que crec que moltes joves podem sentir que al final portem uns anys en què jo he votat moltes vegades durant aquests anys i he tingut la sensació que no ha servit de res o que m'han fotut d'hòsties per anar a votar. I això també em fa recordar que no només ens enfoquem en els partits d'extrema dreta o en les entitats d'extrema dreta, perquè dintre de les institucions també el llenguatge que adopten les institucions, s'ha vist amb el coronavirus que hi ha hagut rodes de premsa al costat de militars i amb la crisi de Ceuta en el que les principals paraules que han sortit de les institucions han sigut frontera i seguretat, quan podríem haver estat parlant d'altres coses. Vull dir que crec que també hem de revisar com totes aquestes estructures de les institucions perquè cal canviar, perquè això emfatitza al final el discurs. Ui, me n'he anat per les branques. Em serveix per anar cap a un tema que volia tractar, un tema abans de donar-vos la paraula a vosaltres, que és aquest dels mitjans de comunicació, com una arma de poder... No, perdona, com l'has dit? Una arma de construcció de discurs, d'acord? Em remeto a un article molt recent d'aquest mateix setembre del Miquel Ramos, titulat Informar de l'extrema dreta sense fer-ne propaganda, on ens parla, ens fa com petites receptes, a part d'un històric de com l'extrema dreta ha anat apropiant-se d'aquesta capacitat de comunicar,
i ens ofereix una petita píndola de solució que va molt lligada amb el que deies tu, Marià, que se'n diu el sàndwich de la veritat, de la COF. Diu, comenceu per la veritat. El primer marc obté l'avantatge, és allò de el primer que parla obté l'avantatge. Després indiqueu la mentida. Si és possible, eviteu amplificar el llenguatge específic i torneu a la veritat. Repetiu sempre les veritats més que les mentides. I és un consell que dona als periodistes. També ens parla d'aquest ús històric i ho lligo amb el que comentaves tant de Trump com de Berlusconi, que, oh casualitat, són grans magnats de les comunicacions. I ens parla que la Fundació Rosa Luxemburg ha fet un informe que es titula Informe de los neocon a los neonazis, l'extrema derecha en el Estado espanyol, de la Fundació Rosa Luxemburg. I em lliga una mica amb el que deia el Joan aquest matí, és controlen aquesta pota però tenen el beneplàcit d'una altra pota, i tenen un bon paper les institucions espanyoles, des de les forces i cossos de seguretat fins a la judicatura. I és una part de l'engranatge, facilita que tot l'engranatge del que seria l'estat feixista torni a ressonar, si és que mai ho havia deixat de fer. Us vull llançar una pregunta, i és, no en els mitjans de comunicació tradicionals, sinó si ens podem centrar en el que comentaves, en les xarxes socials, com veieu que aquest discurs està aflorant, quina és la facilitat de per què corri aquest discurs i com creieu que podem fer-ho, a part amb els àmbits de la veritat de la COF, com creieu que poden ser algunes eines per a aturar o per a contradir, com bé deies, Marià, aquest discurs a nivell de xarxes? Jo, amb la idea del sàndwich de la veritat, estic totalment d'acord i jo crec que és un mètode útil, sobretot per la gent que porten telenotícies i que expliquen notícies allà on sigui. I la qüestió de combatre la desinformació i les fake news i sempre anar amb dades i amb la veritat, això és fonamental i òbviament no s'ha de deixar passar ni una sola mentida. Però què passa quan l'extrema dreta, per exemple, diu una veritat o dona una dada, una xifra que és certa, però que convida a una sèrie de discursos, encara que ells no el facin explícitament. Per exemple, si Vox, o que sigui, surt i diu a la Generalitat de Catalunya els menors tutelats, els estrangers tutelats, li costen cada any, jo què sé, $1 milió d'euros. Igual és veritat, igual s'han dedicat, no ho solen fer perquè no solen treballar gaire, però igual s'han dedicat a mirar tots els números, han fet la suma i és correcte. Què hem de fer? Dir, bueno, sí, però no, però en realitat aquests números s'han de desglossar perquè... No, el que hem de fer és dir, ens ha costat $1 milió i si tinguéssim 2, n'hi dedicaríem 2. M'explico? A vegades no es tracta tant de posar en qüestió les seves dades, sinó de girar-les. Dir, i tant, que gastem diners amb els menors no tutelats. Són nens i nenes i nois i noies i, per tant, ens hi hem de dedicar i els hem d'ajudar i només faltaria. Vull dir que a vegades no és tant una qüestió de fake news i de desinformació, sinó una qüestió de canviar el paradigma moral, diguem-ne, de tot plegat. Sí, em recorda l'anunci del metro de Madrid, d'aquestes últimes campanyes de les autonòmiques de Madrid. Aquelles dades, no sé si eren certes o no sé on les van treure, però podien ser certes. Imagina que fossin certes. Bueno, i què? Tu has d'explicar el per què et gastes aquests diners i treure pit, perquè si no, encara que tu juguis amb les dades, estàs assumint el seu discurs, estàs assumint que està malament dedicar diners a segons què. Llavors ja has begut oli. Llavors de què serveix que els seus números siguin correctes o incorrectes si tu assumeixes que dedicar diners a allò que està malament, no? Per tant, el que cal sempre és canviar el focus ideològic i moral del discurs i no caure en el seu. I en aquest sentit, per exemple, una de les coses que també crec que són importants i per això jo crec que el feixisme és alguna cosa més que un partit polític amb una determinada estètica i una determinada simbologia, sinó que és una manera de pensar, jo crec que això també és útil perquè si no, si reduïm el feixisme a segons què, el que hem posat l'etiqueta d'extrema dreta, per exemple, ara, en el fons estem dient, això és extrema dreta. Per tant, tot l'altre no, tot l'altre és democràtic.
I si s'expulsa els menors de Ceuta, com que ho fa un govern democràtic, és democràtic, no? I per tant, qualsevol cosa, o si es tortura a Guantánamo, com que ho fa un govern democràtic, que és el dels Estats Units, és democràcia també. Home, doncs no. El feixisme és una determinada manera d'entendre el món que bàsicament és anar en contra dels drets humans, bàsicament, per simplificar. I per tant, qualsevol que va en contra dels drets humans de manera explícita i oberta està actuant com un feixista. M'és igual si en les seves sigles i en la seva estètica ho semblen o no ho semblen. Perquè si no, a vegades, posant el focus en l'extrema dreta més explícita, el que fem és rentar la cara a tots aquells que en el fons fan coses que no estan tan allunyades d'allò que proposa l'extrema dreta. És a dir, tu t'agafes el programa electoral de Vox o de la AfD a Alemanya o del Le Pen a França, del regrupament nacional de França, i el que diuen no és radicalment diferent al que fa la dreta francesa o la CDU a Alemanya o el PP, o el que proposa el PP o fins i tot el PSOE. No és tan radicalment diferent. No hi ha una línia clara que digui no, és que ells proposen matar els jueus i aquells no, i per tant... No és així. Per tant, la línia no l'hem de posar tant en l'etiqueta, sinó l'hem de posar en els fets, en les pràctiques i en els discursos. I en els discursos, quan un polític fa un discurs que és un discurs d'arrel feixista, se li ha de dir tingui l'etiqueta que tingui aquest polític i el seu partit, no? O quan ho fa un jutge, o quan ho fa un policia, o quan ho fa el que sigui, no? Vull dir, molt d'acord, al final és aquesta idea que el titular sigui la veritat i no la mentida, no? I tornant com al tema de les xarxes socials, que al final és un mitjà de comunicació que encara no entenem, perquè també està en mans d'algoritmes i tot plegat, però cal que hi hagin graus universitaris que només es dediquin a xarxes socials. Però, en tot cas, també va ser un debat, no? Com hem d'actuar a les xarxes socials, quina és la manera de combatre, no? L'important és no ser altaveu de l'extrema dreta i dels discursos d'odi, i en aquest sentit això ens va ajudar molt la petita formació que vam fer en aquest grup de treball que ens va fer Novak i que ens va ensenyar com diverses eines, i una d'elles és un perfil de Twitter que és No les descasito, que almenys et fa veure i et dona eines com per no ser altaveu i per combatre els discursos d'odi. I en aquest sentit, al final, per combatre el discurs d'odi és plantejar-se sempre tot des de la perspectiva de drets. Quin dret s'està garantint amb aquests 1.000 euros, amb aquests milions d'euros que es dediquen a tal. És que van destinats a garantir drets. Qui és el responsable, qui té l'obligació de garantir aquests drets? Les institucions. Quins són els responsables? Tota la societat. Com d'alguna manera intentar posar l'òptica sempre d'aquesta perspectiva de drets i que tots són persones, i que totes les persones tenen els mateixos drets i que, per tant, s'han de garantir. I això és com també una tasca que podem fer a les xarxes socials, que al final tot es trasllada a dir, tots són persones, però evidentment és com una cosa molt més complexa, i que cal batallar i que evidentment l'extrema dreta s'ho té molt treballat i per tant nosaltres també ens ho hem de treballar. Us havia promès que era l'última pregunta abans de passar-vos la paraula, però me n'ha vingut una quan has dit etiqueta i em lligo una mica també amb el que dius. Està perdent valor l'etiqueta feixista quan els propis feixistes fan servir-la contra altres moviments? I lligo amb una altra. Per força també el que és l'acusació de delicte d'odi, quan també es pot llançar des de qualsevol àmbit i acaba sent un sàlvame de denúncia contra denúncia i denunciaré demà i tu demà passat. Com podem lluitar contra el mal ús d'aquesta etiqueta? Mira, una de les coses que ens van ensenyar en aquesta petita formació, vull dir que jo no tinc cap base teòrica, vull dir que no en sé, vull dir, soc actor, vull dir que no... Perdoneu per la pregunta, m'ha vingut de fer-la. Però una de les coses que ens van ensenyar és que al final hi ha quelcom que es trasllada i allò que
que tenim entès com a extrema dreta es trasllada i ja no ho veiem. No? Per això vam fer molt l'esforç i el debat de que el que volíem parlar era de l'extrema dreta, perquè tant és feixista el que entenem com a feixisme, com l'ultranacionalisme català, com segons quines polítiques. I per això que volíem combatre no era una etiqueta, sinó tot allò que s'emmarca en l'extrema dreta i, per tant, que el que fa és vulnerar els drets humans, els drets de les persones a través dels discursos d'odi, a través de la vulneració de drets, a través de la mentida. Per tant, tot això és el que, almenys l'associacionisme català juvenil, és el que s'ha posat d'acord que és el que és l'extrema dreta i que és el que vol combatre. No? I en aquest sentit és l'etiqueta que hi posem a tot això. No? Perquè no és només qui utilitza la violència, perquè també hi ha molta violència verbal, hi ha molta violència encoberta, i no només és qui utilitza la violència física, com podria ser el que entenem com a feixisme, però també hi ha molt de feixisme que no utilitza la violència física, sinó que utilitza altres formes de violència, com els discursos d'odi. No? Per tant, és tot el que vam voler abarcar per reafirmar-nos en que les nostres accions han d'estar vertebrades per la perspectiva de drets humans. Sí, jo també ho veig com ell, sobretot per l'última paraula, les dues últimes paraules que ha dit, que és drets humans. No? És a dir, com que el feixisme és una paraula que està molt gastada i ens costa utilitzar-la de manera curosa, a més l'utilitzen els mateixos de l'extrema dreta, l'utilitzen de forma cínica però efectiva moltes vegades, i com que també tots plegats a vegades en fem un ús excessiu, jo penso que és una paraula amb la qual cal anar amb compte. Avui n'hem parlat molt i ens l'hem posat molt a la boca perquè era el tema, no? Però jo crec que és una paraula amb la qual val més jugar al mínim possible. I precisament jo crec que on sí que tenim una eina que a més està estructurada, està desenvolupada per agafar-nos és en la Declaració Universal dels Drets Humans, que de fet és el gran manifest antifeixista del segle XX, no? És a dir, neix el 1948 i neix precisament com a resposta als feixismes i a la guerra que va ser conseqüència dels feixismes. I, per tant, a més és un text extraordinàriament ambiciós. Jo encara en tant el llegeixo i penso, ostres, ara no sé si seríem capaços de votar i d'aprovar una cosa d'aquesta profunditat i d'aquesta ambició, no? Es van donar una sèrie de circumstàncies. La primera, l'horror i el trauma col·lectiu que havia suposat la guerra i els feixismes van fer que tothom, fins i tot gent d'ideologies diverses, de dretes fins i tot, de dreta democràtica, estiguessin especialment sensibilitzats. A més, es va produir la situació geopolítica en què tant la Unió Soviètica com els Estats Units volien imposar el seu punt de vista també quedés reflectit en la Carta Universal dels Drets Humans, i gràcies a això és una declaració en què els drets socials i els drets civils estan molt ben equilibrats i molt ben vinculats, no? Ara segurament costaria més, perquè ara alguns voldrien posar molt l'èmfasi en els drets socials o econòmics i els altres en els drets civils i polítics, i aquí costaria trobar el punt, i en canvi, gràcies a l'equilibri de forces entre la Unió Soviètica i els Estats Units, el que sigui, i en aquell moment es va trobar un equilibri a l'alça molt interessant a la Declaració Universal dels Drets Humans. I per tant jo crec que aquí sí que ens hem d'agafar, i el que sí que hem de poder dir, mira, això que proposa vostè va en contra dels drets humans, perquè ho diu aquí, i per què. I per tant, més que dir-li a algú feixista, s'hauria de dir vostè està en contra dels drets humans. També és veritat que el discurs de l'extrema dreta en relació als drets humans és un discurs molt pervers però perillós, que és el de dir bé, això dels drets humans va estar molt bé, va néixer en un moment donat, en un context històric que ja se sap, que tothom estava molt traumatitzat i està molt bé com a referent, però són impossibles. Els drets humans no es poden implementar, els hem d'anar saltant tant en tant perquè no ens queda més remei. I si tant en tant amb algun terrorista s'ha de torturar perquè així evitarem un atemptat, doncs l'hem de torturar. Encara que la Declaració Universal dels Drets Humans digui una altra cosa, mala sort. Per tant, el discurs de l'extrema dreta també és un discurs que precisament el que fa és posar en dubte els drets humans, i s'han inventat aquella paraula que a mi fa tanta ràbia del bonisme, no?
vosaltres sou bonismes, ja estaria molt bé això que dieu, però és impossible i per tant el que hem de fer és rebaixar el llistó i acceptar que hi ha determinades coses que passaran sempre per lletges que siguin. I per tant, com que el discurs de l'extrema dreta mediàtica i intel·lectual i el discurs de fons ve a erosionar els drets humans, nosaltres ens els hem d'agafar, els drets humans, com la nostra principal bandera i, a més, agafar-nos-els al peu de la lletra. I si la Declaració Universal dels Drets Humans parla de dret d'asil, el dret d'asil és irrenunciable. I si algú fuig d'una guerra, de la persecució, ha de poder viure aquí amb nosaltres i l'hem de poder acollir des del primer dia, perquè ho diu la Declaració Universal dels Drets Humans i aquesta declaració és irrenunciable. Per tant, jo a vegades, més que entrar en el debat sobre si tu ets feixista o no ets feixista, jo m'agrada centrar-me en els drets humans. O defenses els drets humans o els qüestiones. I per tant, aquí és on hem d'arrossegar, jo crec, bastant el debat. Doncs gràcies. Obrim torn de paraules. Si n'hi ha alguna... Com anem de temps? Anem bé. Tens el micro, tu? No. Bueno, va, però llenço jo. Adam, que te'n llenço una. A l'anterior legislatura teníeu l'Oficina de Drets Civils i Polítics, que n'eres el director general també, i vau publicar l'informe d'extrema dreta aquí a Catalunya. Bàsicament vau trobar alguna necessitat latent a l'hora de dir mira, hem de fer el moment és ara de començar-ho a fer i aprofito i te'n llenço una altra. A nivell juvenil us veu centrar en alguna part? És que tampoc l'he pogut llegir, l'he llegit molt per sobre i ja que estem fent una jornada a nivell juvenil, doncs també, perquè també seria un tema molt interessant a analitzar si aquests grups tenen molta incidència amb la població juvenil, perquè també ens trobem que és un fenomen que, per les actituds, més que... Començant per la segona pregunta, clar, jo ja tinc una edat i jo soc de l'època en què l'extrema dreta es va inserir en el futbol, sobretot, i això en un moment determinat va començar a ser preocupant, perquè hi havia hooligans que simpatitzaven amb l'extrema dreta pràcticament per tots els pobles, i tant del Barça com de l'Espanyol, en aquest sentit, i per tant en aquell moment hi havia un moviment vinculat al futbol no obertament d'extrema dreta, o en alguns casos sí, obertament d'extrema dreta, i a més violent i perillós. I posteriorment l'extrema dreta també es va infiltrar o es va fer seu, sobretot a Catalunya, potser a altres llocs no, un cert moviment juvenil vinculat a la música màquina, no sé si recordeu, i també va arribar a ser perillós perquè hi havia discoteques en què al final es tancava la discoteca aixecant el braç, i després s'anava a picar gent, i per sort també la cosa es va anar diluint i per sort no va arribar la sang al riu, però en aquell moment sí que va ser preocupant. Jo en aquest moment no detecto un moviment juvenil directament vinculat a l'extrema dreta en aquest país. Que no el detecti jo no vol dir que no hi sigui o que no es manifesti d'alguna manera, però jo no el detecto. I tornant a la pregunta sobre l'informe, des de l'Oficina de Drets Civils i Polítics l'any 19, el 2019 i el 2018, sí que estaven molt preocupats perquè hi havia aquells grups que es dedicaven, ells deien que es dedicaven a arrencar llaços grocs, però en realitat feien molt més que això, es desplaçaven amb grups d'una quinzena de persones, normalment homes joves encaputxats i a pobles petits, es dedicaven a arrencar estelades, a arrencar pancartes, a provocar la gent, a arrencar coses de locals socials d'entitats o de domicilis fins i tot, i això es van produir centenars i centenars i centenars d'accions d'aquest tipus, se'n van produir moltíssimes. Hi ha pobles que hi van anar 7 o 8 vegades. I en aquell moment nosaltres vam detectar clarament que hi havia una intenció de provocar enfrontament civil. Allò no va néixer de casualitat, allò va estar incentivat i allò tenia com a objectiu que al final la gent es rebotés, que la gent saltés i que hi haguessin baralles, que hi pogués haver fins i tot algun mort, perquè hagués pogut passar perfectament, perquè si tu al teu poble se't presenten 15 senyors amb pals i ganivets teòricament per tallar pancartes, però els pals i els ganivets ja hi eren,
i això es troben joves del poble que els diuen què hi feu aquí, que no sé què, hi va arribar a haver 4 bufetades, per sort no va prendre més mal ningú, però hagués pogut perfectament haver-hi un mort i després haguéssim vist què hagués passat. Vull dir, era clarament una estratègia de crispació, de trencament de la convivència i de fractura social i de provocar la violència als carrers dels pobles, dels barris i les ciutats d'aquest país. I qui protagonitzava, qui estava fent això materialment, eren els de l'extrema dreta de sempre. Al final, això jo crec que anava dirigit des de més amunt, però qui acabava anant als pobles i a les ciutats i qui acabava fent aquestes coses, jo crec que a més que cobrant, perquè si no, no haguéssim pogut fer tantes accions com van fer, era l'extrema dreta controlada. De fet, eren gent que havien estat a Plataforma per Catalunya, a Movimiento Revolucionario, no sé quantos, eren d'aquests, la majoria eren ja gent identificada. Per sort, això no va anar més, per sort ningú va caure en la provocació i per tant la cosa no va arribar a ser més greu. Nosaltres ho vam denunciar i volem pensar que el fet de denunciar-ho i de dir clarament que això no eren ciutadans preocupats per la neutralitat de l'espai públic, que era l'extrema dreta que tenia la intenció primer de callar i de silenciar una protesta pública de la ciutadania que té perfectament tot el dret a manifestar la seva opinió sobre un tema polític, només faltaria. Tenien la intenció de callar la gent, de silenciar tota una protesta política que hi havia en aquest país i, en segon lloc, tenia la intenció de trencar la convivència, i això és, evidentment, molt més greu. Per sort, la cosa va anar diluint-se i, per sort, ara ja, de moment, no tenim aquest problema. No el tenim també perquè la situació política és la que és. Tinguem clar que si la situació política canvia i ens acostem a una situació semblant al del 17, aquests grups tornaran a sortir i qui els empeny perquè surtin els tornarà a empènyer. Això tinguem-ho claríssim. Sí, que és això, no? Potser no tenim detectat que l'extrema dreta juvenil estigui organitzada, però individualment segur que hi és, i el que hem d'intentar és que no s'emfatitzin els seus discursos. Vull dir, no emfatitzar ni que s'organitzi, ni que es mobilitzi, ni res. Vull dir que no s'ha d'emfatitzar res de tot això. Però es veu per les notícies que surten i per les que no surten que encara hi ha molt a combatre, no? Vull dir, encara a Espanya es maten persones per la seva orientació sexual, encara a Espanya es maten moltes dones, encara tenim integrat el discurs de nosaltres i els altres, vull dir que encara hi ha molta feina per fer i, per tant, encara hi ha molt per educar i per sensibilitzar les persones joves, que a més s'influeix que estem en un moment, que les joves ens trobem en un moment molt vulnerable, d'estigmatització juvenil, de precarietat juvenil, de no emancipació, i això fa que estiguem en moments molt vulnerables i que ens aferrem a aquelles idees més simplistes, no? I al final aquelles idees que potser apel·len més com a les emocions, no? I allò més que ens fa treure més la ràbia, no? cap als altres. Molt bé. Hi ha alguna pregunta més? La percepció que tenim nosaltres al País Valencià del que ha passat, nosaltres en el col·lectiu ho hem comentat moltes vegades, que és que, com bé plantejava el company, en l'any 17, ací ja patíeu aquesta violència per l'extrema dreta, en els carrers i les places hi havia violència, no només per l'estat feixista, sinó també per persones individuals, pagades o no. Jo també pense que en moltes ocasions eren pagades per gent que li interessava, del propi sistema. Però a nivell de lo que ens arribava a la resta de l'estat espanyol, del que estava produint-se a Catalunya,
moltes vegades era com que eren reaccions naturals de la situació que estàveu patint, de que sempre estàveu liant-la, bàsicament. Aleshores, l'Estat havia de posar un remei perquè vosaltres no sou ningú per a decidir res de lo que feu i de lo que deixeu de fer. L'Estat, aleshores, ha d'actuar com a tal en contundència. Aquest és el missatge que es venia. El tema de els CDR, tot això, no? Sou tots uns delinqüents, bàsicament, per el fet de ser catalans, i el que estava passant als carrers era fruit d'aquesta delinqüència que porteu ahí inherent en les venes. I crec que aquest blanquejament que s'ha fet de l'extrema dreta als mitjans de comunicació a la resta de l'estat espanyol ha provocat que ara els propis partits d'esquerres, però que són espanyols, com per exemple Unides Podem, hagin rebut les amenaces estes de les bales quan era vicepresident Pablo Iglesias, tot aquest assetjament que pateix ara l'esquerra espanyola, que estava molt còmoda estos anys enrere perquè a pesar d'estar en un estat feixista era com que podien conviure en certa manera i en certa pau. Però al blanquejar l'extrema dreta, principalment a Catalunya, que ara s'ha extès arreu de l'Estat, doncs crec que estan pagant un poc les conseqüències d'haver-ho blanquejat així, perquè així ja estaven agredint a gent i això no es dia en cap lloc. I ara sí que és lo de les agressions a la gent, les agressions a les dones, jo ho deixo sempre a banda perquè és un tema que malauradament patim arreu de l'Estat i crec que és a part, no? Però el tema de la violència ara a les persones per la seva identitat sexual són coses que feia molts anys que no es sentien, no s'escoltaven pel carrer. N'hi havia gent que era homòfoba, però aquesta agressió tan directa, física, com ara en els darrers temps, no s'escoltava. I jo crec que tot és conseqüència de blanquejar aquesta extrema dreta per part dels mitjans de comunicació. I ja vos dic que nosaltres, en el col·lectiu nostre, que tenim aquesta vessant nacionalista, parlem d'això, estem pagant les conseqüències d'haver blanquejat la situació que s'ha viscut a Catalunya. Perquè a Catalunya ho han patit des de fa més anys i ara quan ve així ens lamentem. Però és una conseqüència immediata, penso jo. No sé si vosaltres ho percebeu així, però crec que així heu estat maltractats, la societat catalana, des de fa molts anys per un estat feixista, a tots els mitjans de comunicació grans, als mass media, i ara doncs, crec que s'ha extès a altres partits de l'esquerra espanyola. Jo estic d'acord, però hi afegiria una altra cosa. Aquí a Catalunya també estem pagant haver permès que passessin algunes coses a Euskadi que no havien d'haver passat mai. Amb l'excusa de la lluita contra ETA es van cometre una pila d'irregularitats i d'accions clarament antidemocràtiques al País Basc i aquí ens les vam menjar i després va passar també el que va passar amb nosaltres i llavors ens vam dir, ostres, potser allò que deien els bascos era veritat, no? I no els hi vam fer cas. Sí, no està clar. Potser no puc dir moltes coses, però com a Marià en diré diverses. Com totalment amb la reflexió que has fet. Sí que és veritat que potser a través dels mitjans de comunicació o abans no sentíem tant aquests atacs homòfobs, aquests atacs racistes, però potser és perquè també els mitjans no estaven preparats com per parlar-ne, però seguien passant. O, per una altra banda, el que pot passar ara és que l'homofòbia, el racisme, l'extrema dreta està emfatitzada, se sent apoderada perquè estan a les institucions, ha estat en els mitjans públics i per tant se sent empoderada i per tant es veu legitimada. Però no vol dir que no hi hagués sigut mai. I en aquest sentit és perquè en aquest país mai hem acabat de matar el feixisme, de matar la dictadura, sinó que la dictadura d'alguna manera un dia es va morir i van dir, hi posem una democràcia. Però vull dir que en aquesta part de transició, no soc historiador i no soc expert, però hi ha com algo de que no hem matat a la dictadura, no hem lluitat contra... Sí que s'ha lluitat, però vull dir que no hem guanyat en aquest sentit. Hi ha com aquesta cosa de la derrota que no s'ha solucionat.
I jo crec que venim arrossegant de tot això, no? I totalment d'acord amb l'Adam, no? Que al final el que ha passat a Catalunya també és com en el seu moment ha passat en altres bandes i que pot arribar a passar. I al final és tornar a què és el que està passant i quins drets s'estan vulnerant. I per molt intentar tenir l'esperit crític de tot allò que ens expliquen i veure, però què s'està defensant per les dues bandes i quin és el dret que s'està vulnerant i quin dret s'està defensant per part de les dues bandes, no? I veurem qui està a dalt de la balança i qui està a baix. Llançar-vos en una final, però no només a vosaltres, sinó també a vosaltres, aprofitant que hi ha representants polítics. Ja és quan fan, que ens preguntaran. No. És agafant una mica les idees del teu llibre que parles de que el feixisme pot anar variant les seves cares i cal estar molt atents en aquestes variacions de cara. I també un fet que comentaves sobre el posicionament dels partits polítics i la crida que tu feies als partits polítics de poseu-vos-hi ara a detectar, jo us volia fer una pregunta. I això ja és una pregunta de bola de vidre, permeteu-me, doneu-me aquest permís. És saber si creieu que en les properes eleccions municipals hi haurà aquesta valentia de ficar-se amb les sigles que tothom pot reconèixer, que pot ser el partit de Vox, o hem d'estar molt curosos, sobretot amb aquests tipus de plataformes, petits partits, sobretot parlo a nivell local de municipis petits, i Cervera, Joan, em permets la confiança, Cervera ha estat coneguda com per tenir moltíssim arc de partits i a vegades tenir dificultats a l'hora de crear majories i tendències, i hi ha molta atomització de partits i potser és un fet que es dona en municipis més petits on no hi haurà la valentia de presentar-se amb unes sigles molt clares, però cal estar molt atents a què hi ha darrere, qui hi ha darrere i quina no defensa dels drets humans estan defensant. Vosaltres ho veieu d'una forma similar, de que hem d'estar molt atents amb aquests moviments que no seran tan clars i seran unes altres cares i poder-los dir, sí, aquí darrere hi ha feixisme, us ho dic a vosaltres dos i també a tots vosaltres. Els pobles, per sort, o les ciutats petites, jo he vist que a Berga, com que tothom es coneix bastant, difícilment et colaran una cosa amb un altre nom, diguem-ne. Jo crec que serà relativament fàcil. A les ciutats grans, a vegades sí que això és més difícil de detectar, perquè poden muntar-te una llista amb un determinat discurs aparentment més obert i més neutre i després ser una altra cosa. De fet, a Barcelona en vam tenir un exemple a les últimes eleccions, no? En tot cas. Però a mi, més que preocupar-me que proliferin determinades llistes, a mi el que em preocuparia o em preocuparà a les properes eleccions municipals és quins són els temes de debat i quin és l'enfoc que se'n fa, diguem-ne, no? I per tant, aquí és on crec que hem d'estar molt atents, no? S'ha de poder parlar de tot, però determinats enfocs, els faci qui els faci, i els faci d'una manera més explícita o més velada, s'han de parar i s'han de combatre i s'han d'assenyalar també, no? Ja et dic, jo a mi em preocupa més això, els temes de debat i els enfocs que es fan sobre determinats temes, per exemple, l'ocupació de pisos, per exemple, o d'habitatges, no? Es poden fer molts enfocs en tot aquest tema i serà un tema de les eleccions, no ens enganyem, i per tant hem d'estar atents a quin tipus de plantejament es fa i qui el fa i per tant assenyalar determinades actituds, les faci qui les faci. Sí, al final sobretot és el que les institucions, que són on es pot articular i on poden accedir aquests partits o aquestes persones o aquestes organitzacions, al final és
intentar que això no arribi a debatre o que l'enfoc sigui el correcte i que s'estigui parlant del que s'ha de parlar i de la funció que han de fer les institucions. I per això cal unitat d'acció dels partits d'esquerra o dels partits que defensen els drets humans, no? Que intentem deixar de banda partidismes, vull dir que a mi hi ha una cosa de la política que a vegades ja no faig això vull dir, com d'aquest sistema de partits que a mi a vegades em costa, i intentar al final tenir aquesta resposta unitària, que és una cosa que m'he deixat, que és un dels valors que també vam posar en aquest posicionament, que cal que la resposta ha de ser una resposta de consens i unitària. I, per tant, s'ha de treballar d'això, i ha de treballar l'associacionisme, i han de treballar les institucions, i, per tant, hi han de treballar-hi els partits polítics ja des de respostes unitàries i amb força. Jo només per al·lusions. Coincideixo molt amb l'anàlisi que ha fet l'Adam. Aquí ens coneixem tothom, per tant, sabem perfectament si hi ha comportaments o persones amb ideologia d'extrema dreta. Però sí que hem de vigilar les temàtiques que es tracten. Qui Cervera fa durant 2 legislatures, Plataforma per Catalunya tenia representació municipal. Però no era perquè la gent que els votessin fossin d'extrema dreta, sinó perquè tenien un discurs populista encarat contra els nouvinguts. Una època en la qual aquí hi havia molt nouvingut. El que s'han de fer nosaltres, entenc, a nivell polític i a nivell social, és treballar aquells possibles coses que donguin sentit a que un populisme pugui aprofitar i derivar-ho cap a l'extrema dreta. És a dir, situacions de marginalitat, situacions que tu puguis perdre com a diguem-ne, ciutadà autòcton d'aquí, que algú de fora et posi en perill alguna dels teus posicionaments, és això el que s'ha de tractar. No crec que a les ciutats petites es produeixi gaire el sentit de jo soc de Vox. Aquí no es dona això. Però sí que pot sortir, jo tinc en perill una cosa, per tant aquests que es presenten van cap aquí i els vots vagin cap allà. És el que hem de treballar. I coincideixo precisament amb el que deia també el Marià, que l'associacionisme, que és un lloc, Cervera en aquest cas, és un lloc amb el que l'associacionisme existeix i és potent, i això també et serveix d'escut davant d'aquests discursos que puguin tenir contra situacions concretes. Molt bé. Doncs gràcies per les vostres aportacions, gràcies per la vostra participació, tant Adam com Marià. Gràcies una altra vegada per la invitació. I només acabo amb 2 frases que he recollit. He fet una mica de frase Frankenstein entre aportacions dels dos, que començo amb que cal donar una resposta de consens i unitària per treballar des de la perspectiva dels drets humans, recuperant aquest esperit del 45 de després de la Guerra Mundial, i que el que té mèrit és no ser feixista. Moltes gràcies i no sé si heu de dir alguna cosa, doncs donaríem per conclosa aquí la jornada.